I was sitting there selling turnips on a flatbed. Farebbe rock step, i dos chachos en rodera, la dreta, cha cha cha, i una esquerra, cha cha cha. Un rock en rodera en la dreta, rock i tornem al pes. Anem de costat, cap a la dreta, farem mig bàsic, que és obrir i creuer, triplo en el lloc, cha cha cha. El mateix a l'esquerra, obrir i creuer, cha cha cha. A la dreta, un rock, step, i a la dreta farem xa, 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 mitja volta. Xa, xa, xa. Posem la cama esquerra endavant, pivoto mitja volta sobre les puntes, i a l'esquerra un xa, xa, endavant. Xa, xa, xa. Un pas a la dreta i espero un temps. Un pas a l'esquerra i espero un temps. I el ball, si és en línia, farem un jazz box amb un quart de volta a la dreta. Jazzbox, dos, quart de volta i tanquem. Ho farem aquí, serà la quarta paret, comencem dreta. Rock, step, xa-xa enradera, xa-xa enradera, rock i tornem. Costats, un, dos, xa-xa-xa, un, dos, xa-xa-xa. Rock, step, xa-xa, mitja volta i esquerra i mitja més i xa-xa-xa. Aquí acabaria la quarta paret i tornarem a començar amb el rock, step i dos xa-xa enradera dels primers caos. Cha cha cha, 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 cha cha c
Aquest ball es va fer també en parella i hi ha petits canvis. A la dreta farem rock step enrere, cha cha cha, cha cha cha, rock step. Quan anem de costat, la noia, en lloc de fer els dos passos, farà volta en dos temps. Un, dos, cha cha cha. I quan torna farà el mateix, volta a l'esquerra. Un, dos, cha cha cha. A la dreta, un rock, rock step. I ara quan girarem, deixarem anar les mans esquerres i farem cha cha mitja volta a la dreta. Cha cha cha. Cama esquerra davant. Giro mitja volta i col·loco la mà dreta sobre l'espatlla de la noia. I amb l'esquerra un cha cha endavant. Cha cha cha. Pica la dreta, espero un temps, pica l'esquerra, espero un temps, i si és en parella, com que es fa en cercle, el jazzbox no fem el quart de volta, farem un jazzbox normal. Jazzbox, dos, tres, quatre. Hi ha una altra manera de fer-ho, i és que el noi no faci volta. Farem el següent. Rock step, xa-xa enrere, xa-xa enrere, rock step. La noia gira, un, dos, cha cha cha, noia gira, un, dos, cha cha cha, un moment, aquí el noi no girarà, només ho farà la noia, rock step, cha cha cha, i rock step, cha cha cha, dreta, esquerra, i ja els dos, dos, tres, quatre. Rock step, cha cha cha, cha cha cha, rock, tira el noi.